Liquidacions complementàries després de comprar una vivenda. Una de les despeses més importants que fem al llarg de la vida és probablement l'adquisició de la nostra casa. I no és només una despesa important per el preu que pugui tindre la mateixa i per el deute que contraguem en la hipoteca, sinó per les despeses afegides a la transacció. Entre elles, i com no, el més important són els impostos que paguem. Si tenim un bon assessorament, se'ns advertirà que n'hi ha un valor mínim establert per l'administració per davall del qual no podem escripturar. O més ben dit, sí que podem fer-ho, però els impostos que liquidem han de ser atenent a aquest valor mínim de l'administració i no al preu d'adquisició. Si ho fem així, si liquidem conforme l'administració ens exigeix, no n'hi haurà sorpreses posteriors. En un altre cas, podem trobar-nos amb l'ensurt de rebre una notificació amb una liquidació provisional que l'administració ha fet atenent a aquestes taules mínimes de valors. És el que col·loquialment la gent anomena liquidacions complementàries d'impostos. En aquesta carta ens indicaran quin és el valor de l'habitatge segons l'administració i, per tant, quin és l'import que calia haver abonat com a impostos, reclamant-nos la diferència entre el que pagarem al seu dia al fer l'escriptura i el que ara ells han calculat. Contra aquesta notificació podem fer dues coses: acatar-nos, és a dir, acceptar-la i pagar el que ens reclamen, inclús demanant el fraccionament de l'abonament, o bé cercar assessorament i impugnar-la, perquè en moltes ocasions no s'ha realitzat la liquidació d'una forma correcta, per exemple perquè no s'ha visitat l'immoble o perquè s'han aplicat uns coeficients que no són els adequats. Us recomano que encara que a aquesta fase administrativa no cal l'assistència lletrada, consulteu des de l'inici amb algú de la vostra confiança, perquè un tràmit mal fet a l'inici pot tindre conseqüències nefastes, tan greus com que no se vos suspenga l'execució de la reclamació.